Parlant d'això, com té nom l'Helena Kirchner, que és doctora en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment és professora titular d'Història Medieval a la mateixa universitat. L'Helena ha participat en diversos projectes de recerca sobre arqueologia i espais agraris a l'Àndalus i sobre ceràmica andalusia a les Illes Balears, consistents hidràulics i assentaments andalusís al sud-est de Mallorca, aclimatació de plantes i tècniques de conreu a l'Àndalus, entre altres projectes que expliques tu. Moltes agraris, en definitiva moltes plantes que tenen un origen oriental i que juntament amb aquestes tècniques de captació es difonen aquí arran de la conquista musulmana de la península i de l'assentament de tribus, de clans pagesos d'origen oriental, juntament també amb clans i tribus d'origen nord-africà, berber. Per tant, tenim a partir del segle XVIII un poblament interior i a més tapat amb una llosa. Això és molt habitual per evitar que caiguin animals, que caigui brutó, en definitiva, coses que puguin entorpir l'aigua o la circulació de l'aigua. La línia de riquesa que jo podem simplificar amb aquesta fotografia. És una fotografia de l'Atles de Nord-Àfrica i que sempre l'ensenyo perquè precisament per l'aridesa del paisatge, que fa un contrast claríssim allà on arriba l'aigua amb allà on no arriba. La canalització està marcada per la línia blava. La zona regada, de fet, és només aquesta, en part una mica aquí i aquí, i sembla també que una mica aquí. La resta de no verdor, sinó foscor, es deu més a filtracions de la sèquia que no pas que hi hagi un conreu de grans, que no hi ha ni terrasses. Però en canvi també podem trobar sistemes hidràulics tan petits com aquest d'Eivissa, que no arriba a la mitja hectàrea, té uns 3.000 metres quadrats. És molt petitet. És una font natural, l'aigua de la qual és tan escassa que s'ha d'acumular en una bassa, necessàriament, si no la podríem regar, i des d'aquesta bassa surten unes canalitzacions que permeten regar això. Alguns autors, sobretot geògrafs, han pensat a vegades que la petitesa d'aquests sistemes permet qualificar-los de rudimentaris, de més senzills. Això no és del tot cert. Un sistema, per petit que sigui, requereix el mateix disseny que un de gran, encara que tingui centenars d'hectàrees. I a més,